En aquesta conversa sobre la innovació, que en realitat és actualitzar les idees, les bases de l'educació, el primer punt és el repensar, no? Actualitzar el propòsit de l'educació, per què estem educant, què ens demana la societat, no? El que s'espera de nosaltres. Realment el que, per exemple, amb tu, Jordi, el que estan aprenent els infants avui, els hi servirà? Els estem donant eines perquè siguin infants competents en aquesta societat del segle XXI? Sí, clar que els hi serveix. El que espera la societat jo no ho tinc gaire clar, ni sé si l'escola ha d'estar sempre al servei de la societat o és l'escola que va modelant la societat també com un agent més de construcció. Per tant, la pregunta també la podríem matitzar. Això és un terme que ja seria com un primer tema de debat, que és una escola que ens ha passat els anys, jo crec que als principis dels 2000 hem anat molt així, no? Una escola a remolc d'uns mandats del mercat, d'una societat competitiva, etc. O l'escola podem prendre la paraula i dir nosaltres també som agents de cap on ho tirem, no? És que per mi això seria important, diguéssim, no? I llavors tu com a escola que proposes, quin model, cap a quin model? Clar, però això no, em sembla que no és que ho proposem els que estiguem aquí, sinó que hi ha molta gent des de fa molts anys, no?, que està dient que el que ha de fer l'escola és ajudar els nanos a que aprenguin a pensar bé, a pensar bé. Podríem afegir a pensar bé i a pensar bo, no? Hi hauria el component ètic, no?, potser també, però a pensar bé, i això vol dir dominar habilitats de pensament, recerca d'informació, crítica de la informació, capacitat de síntesi, capacitat d'anàlisi, capacitat de comunicació, però això no és nou. A mi el que em sembla important és que en aquest moment estem parlant, no? Jo penso que en Jordi deia molt bé, no?, aquest protagonisme de l'alumne, aquest alumne que clarament aposta per aprendre. Fa molts i molts anys, no?, i també en un moment, com tu assenyalaves, estem en un moment de crisi, sembla que el 2000 ens aporta que l'educació ha de dir coses, no? Si tirem una mica enrere i mirem què passava, diguem-ne, en el principi del franquisme, no?, quan un conjunt d'escoles, agafant un model de la República i d'aquells pedagogs de principis del segle XX, parlaven d'aquest alumne que vol aprendre. Parlàvem de l'escola activa, recordeu aquella paraula de l'escola activa, on es deia, no?, el nen s'ha de formar com a persona, la nena, clarament la importància del mestre acompanyant, diguem-ne, aquesta nena, al costat de la seva família i sobretot aprenent de la vida de cada dia. Van aparèixer les biblioteques, va aparèixer sortir de l'escola, anar de campaments, anar a treballar al barri, va aparèixer treballar amb les altres escoles, la idea de comunitat. I ara, en aquest moment, en aquell moment de crisi, que havíem de recuperar uns valors, diguem-ne, molt importants que s'havien perdut, i sorgeix aquests nous pedagogs joves que volen, diguem-ne, ajuntar-se amb famílies, amb diguem-ne, comunitat, amb la universitat inclús, amb moviments de mestres que diuen hi hem de fer alguna cosa. Fixeu-vos que era un moment de trencament. Per tant, els moments de trencament, en aquell moment era recuperar uns valors educatius importants, ara és uns valors d'una societat que la tenim en canvi. Per tant, és en aquests moments de trencament on l'escola sorgeix, i quan dic l'escola amb el sentit més ampli de la paraula, famílies, comunitat, conjunt de mestres, els alumnes que ens estan dient coses cada dia, torna a sortir aquesta idea de trencament, de transformació. Per tant, a mi em sembla aquesta idea antiga, no?, sembla antiga, que a mi em sembla tan actual, i en aquell moment es parlava de l'escola sense talls, no? Hem recuperat inclús l'escola que en diem institut-escola, l'escola que comença des dels més petits i acaba quan hem d'anar en el món del treball o en la formació universitària, no? Per què fem talls? Jo crec que sovint, quan pensem en els reptes del segle XXI, pensem en uns reptes més tecnològics, més del canvi exponencial que han suposat les noves tecnologies, etc. Però hi ha un altre repte, que és aquest repte d'una societat cada cop més desigualitària. Aquí miro la Pilar, des d'aquesta perspectiva de l'escola inclusiva. La societat avui jo crec que també ens demana com incloem a tothom, com fem una escola comprensiva, inclusiva, uns alumnes que des de la seva diversitat siguin capaços de fer propostes junts, no? Com ho veus tu, això? Jo primer volia aportar una mica la reflexió que m'ha provocat la pregunta, perquè diferenciaria què és el que nosaltres com a professionals pensem que necessiten els infants, ho diferenciaria del que s'espera, la societat espera de l'escola.
Cadascú espera, segurament, si preguntéssim, cadascú esperaria alguna cosa diferent. Per tant, em centraré més en què penso o pensem un grup de persones o les persones que jo comparteixo més, què necessiten els infants. I casualment coincideixo molt en què no necessiten una cosa molt diferent de la que s'ha necessitat al llarg de la història de la humanitat. Una altra cosa és que l'escola durant molt de temps ha estat més al servei del que s'esperava que de les pròpies necessitats. O sigui, no ens plantegem tant què necessiten, sinó a què he de donar resposta, què s'espera de mi. I en un moment donat és persones que puguin treballar en una fàbrica i ara, però si pensem així, fem una mirada bastant pura sobre què necessiten, jo crec que necessiten, els humans necessitem sempre aproximadament el mateix, o sigui, necessitem donar resposta als problemes que se'ns presenten i donar resposta, que això és creativitat, i amb ajuda dels altres, i necessitem tenir una flexibilitat per poder canviar i estar al dia de les coses. I ara em sembla que estem en un moment perquè ho estem vivint nosaltres, però probablement fa 100 anys també pensaven que estaven en un moment, i tots hem llegit textos de l'Aristòteles que parlava de l'educació i tal, i semblen actuals. Per tant, jo crec que necessitem, bàsicament concretaríem això, que necessitem creativitat, desenvolupar la creativitat, la flexibilitat, el treball amb els altres, i aquí ve el respecte i els valors. Ara, efectivament, hi ha un repte que passa en alguns centres, com suposo que molts dels que estem aquí, i és aquella diversitat tan forta que tenim i aquelles famílies i aquells fills i aquells alumnes que venen de situacions molt precàries, econòmica i culturalment. I llavors aquí és on penso que hem de fer socialment un esforç per estar a l'alçada del que es mereixen aquestes criatures, o sigui, necessiten tenir les mateixes oportunitats i moltes vegades és només l'escola que pot oferir aquestes oportunitats perquè a les famílies, la societat no els ofereix una feina digna, ni un habitatge digne, ni contribueix gaire. Però haurien de fer una gran excepció amb els nens i amb les nenes, i aquí sí que ens haurien de volcar no només els mestres, sinó les institucions i la societat, el sistema educatiu en general. Un dels elements que ens va definint, diguéssim, quan ara parlem d'innovació, ho sigui o no ho sigui, és igual, és el reconeixement de les singularitats de cada nen. Donem resposta, no són respostes globals a situacions globals, a problemes globals, no tenim... L'alumne no existeix, no? Existeix l'Ibrahim, la Glòria i el Pau, no? I per tant els hi donem resposta. Però si això ho extrapolem, em sembla que en les escoles hauria de passar una mica el mateix. I potser aquí és un tema on hem grinyolat tots plegats i com a sistema. Entendre que cada escola o cada institut, no ho diferencio, és singular i que per tant necessita un tractament singular en tot, des de recursos materials fins a recursos humans, a sistemes d'avaluació. És singular i se l'hauria de tractar singularment. Jo penso que aquest em sembla que és un dels reptes que tenim. Però alhora aquesta singularitat, poder-la posar en comú totes les singularitats que som, perquè això és el que ens dona força. O sigui, aquesta idea de que una escola és una escola no s'aguanta gaire. És una escola que és veïna, companya d'una altra escola, potser en el territori, potser en la xarxa d'escoles que genera l'ICE, de l'Autònoma o de la UB o de la xarxa d'escoles que s'hagin creat, estiguin lluny o a prop. Però aquesta singularitat o la compartim i això ens enforteix com a sistema, o si no, llavors és allò que anem... Perquè és precisament aquesta diversitat, aquesta idea de construir projecte, diguem-ne, i aquesta diversitat de diferents projectes que ens permet clarament aprendre uns als altres. Jo el que diria una altra idea important que assenyalàveu és dir, aquesta idea que l'escola pot donar idees de cap a on. O sigui, crec amb la responsabilitat o que a l'escola ens sentim responsables de dir cap a on, davant del context que estem vivint, davant del respecte a l'alumne, a aquest nen i a aquesta nena i al seu procés, davant d'aquestes diversitats, davant d'aquestes necessitats, què fa l'escola? Cap a on? I aquí és on, en aquest moment, diem, fa massa temps que diem
no? Fa massa temps que diem que sabem com fer-ho. Tenim propostes molt interessants en cada centre, ens hi esforcem. Ara cal aquesta idea de dir, junts i des d'aquesta singularitat, endavant. L'escola ha de fer un pas endavant per donar resposta a aquestes necessitats. I jo penso que estem visquent aquest moment important. Hem de parlar, com sempre es parla, dels beneficis individuals de l'educació escolar, en termes de què és el que aprenen els alumnes, cadascun d'ells. Però també hem de parlar i posar èmfasis, perquè sempre queda en la rebotiga els beneficis col·lectius de l'educació en termes de cohesió social, d'educació per a la ciutadania democràtica i de construcció de societat, perquè moltes vegades ens quedem fonamentalment en el primer i això ens coixeja realment. Jo diria que hi ha una dimensió sociohumanística que és la que acaba de detallar molt bé el Xavier, no? Cohesió, integració, realització personal, d'acord? Després hi ha una altra dimensió que depèn molt del moment de la societat. No estem en una societat en què estem treballant per minorar, segur, l'esperança de vida, perquè tenim uns nivells, uns estàndards molt baixos, l'alfabetització, no, això ja ho vam superar als anys 60. Per tant, el model d'escola que tenim no pot ser el model que teníem als anys 60. Hi ha unes demandes diferents. Al moment que les demandes passen per unes competències del nivell, com pot ser, està sortint el pensament crític, la creativitat, la comunicació, la col·laboració, i això es posa al davant, i llavors diem, posem-nos-hi. Llavors, quan veiem com des dels àmbits curriculars que tenim, les matèries, que tenim uns programes, uns currículums, a algunes persones això se'ns queda estret, no? Necessitem situacions reals per treballar la creativitat, per treballar l'anàlisi de situacions, les variables rellevants. Llavors és quan apareixen les transversalitats, els treballs globalitzats, els projectes, els enfocaments globalitzadors, que, clar, en aquest moment transformen el funcionament i l'organització dels centres. Per això estan apareixent centres que fan propostes alternatives, que no innovadores, sinó alternatives, a models tradicionals d'organització. Per això, hores de 2 hores o agrupacions de matèries en les quals els continguts apareixen integrats perquè en comptes de basar-se en la matèria es basen en com aquests continguts apareixen a la realitat. I això fa que a secundària, on també volem que els alumnes aprenguin per explicar el món, algunes matèries a vegades es desdibuixen, es barregen i fan agrupacions. Escolteu, anem al segon bloc, si us sembla, que és, ara que ja sabem perquè el propòsit de l'educació, sobre aquestes qüestions que ja començava a apuntar el Ramon, que tenen a veure amb com aprenem, les metodologies de l'aprenentatge. La pregunta és com, amb aquest model escolar que teniu, els equips heu aconseguit generar pràctiques d'aprenentatge diferents. Què heu fet? Jo crec que tot inicia amb un canvi una mica de manera de pensar, de cap a on focalitzes l'educació, els infants, cap a on focalitzes el centre d'atenció. El centre d'atenció, en general, és el nen, la nena. D'aquesta idea de poder fer, com deies tu, de guia, d'acompanyant, d'ajudant a desenvolupar tots els seus processos de les edats des de 0 fins a 18 anys. Amb aquesta idea, doncs jo crec que no és un canvi de metodologia, sinó és una evolució de la metodologia. L'educació evoluciona juntament amb la societat. És veritat que a vegades parlàvem amb el Lluís que potser dona la sensació que anem més a poc que la societat, però això ben bé no és cert, perquè ja fa molts anys que l'educació els mestres, el col·lectiu en general, estem evolucionant. Quines coses heu fet vosaltres a l'escola? La idea és focalitzar en el centre, amb l'acompanyament de l'infant. La idea és anar incorporant coses que passen a la vida, que passen a la societat, que pensem que poden ser útils des del nostre punt de vista i des del seu punt de vista, perquè la idea és escoltar-los. Posa'ns exemples. Exemples, per exemple, el treball per projectes a l'escola, amb la idea de donar a conèixer tots els tipus de llenguatges diferents. No em refereixo només a idiomes, també em refereixo a la robòtica, per exemple, a la programació, a les noves tecnologies, tot de tipus de llenguatges. Per què? Perquè aprenguin a entendre el món i donguin resposta. Què heu fet de robòtica? De robòtica hem fet ja fa 3 anys que fem diverses experiències. Vam començar amb uns minitallers, i la idea era que amb aquesta idea de que els infants acompanyar-los a descobrir el món, perquè han de ser ells que aprenguin i que descobreixin, no nosaltres,
I doncs vam semblar interessant presentar una sèrie de robots a l'escola i a veure com ells responien i com es desenvolupaven. L'experiència va ser molt positiva perquè realment estan dins del seu entorn natural. Ara tot el tema de l'estac i de les noves tecnologies està present en la seva vida. La seva vida no és la mateixa que d'infants de fa 20 anys. Per tant, per ells va ser un moment especial, una joguina. En el moment, de la manera en què ho vam presentar va ser que a partir del descobriment i a partir de la utilitat, amb una intencionalitat, vam fer conscients als alumnes que tot allò tenia una intencionalitat, uns objectius pel seu desenvolupament i creixement. I d'aquí hem anat evolucionant, això repensant constantment cada any l'educació amb aquesta idea de col·laborar entre tots, de fer xarxa, d'anar evolucionant. I de la idea que el mestre no és un mestre estàtic, el mestre per natura és un mestre inquiet, un mestre que té ganes d'investigar, que té ganes de veure créixer els seus alumnes i veure'ls preparats. Quin paper tenen les arts en tot aquest moment de la innovació? Jo crec que, sempre he pensat que són la solució, us ho dic en sèrio. Però això ho diu cadascú de l'àmbit que domina. Jo diria que són la solució per un motiu, perquè ara sabem que cada intel·ligència es manifesta o es potencia a través d'uns llenguatges diferents. La música ens permet situar el temps, el ritme, una sèrie de coses, i ens desenvolupa unes capacitats del cervell. La plàstica unes altres, el llenguatge visual un altre, el llenguatge corporal un altre, el llenguatge matemàtic un altre, el llenguatge de programació. Ara que sabem que hi ha múltiples intel·ligències, com és que només entren el divendres a la tarda i en un taller de no sé què? Per què no entren a totes hores? Però és que, a més, jo defenso els llenguatges amb la seva globalitat per la capacitat que tenen. Tenen la capacitat, per una banda, per representar-nos al món. Ens ho podem representar matemàticament, plàsticament, visualment, sonor. I, per altra, ens permeten no només representar-nos al món, sinó representar-nos al futur. Tot el que tenim aquí, aquestes cadires, les càmeres, tot el que ens volta, algú ha dibuixat abans. Ha existit abans a la ment i només el podem representar amb llenguatges, amb algun llenguatge. Després, a més, el llenguatge ens permet documentar, fer memòria. I això, la història. Abans fèiem la història dels moments de renovació pedagògica, però les cròniques de l'Escola del Mar és un símptoma de com s'ha anat documentant amb el llenguatge. I actualment moltes escoles amb els seus blocs d'escola estan documentant amb molts llenguatges. Ens permeten crear la memòria, però a més els llenguatges serveixen per comunicar. I jo reivindicaria tots els llenguatges perquè si potenciem tots els llenguatges farem l'escola més inclusiva. En aquesta evolució que comentàvem abans entre escola i societat, doncs hem estat a punt de viure un divorci. Un divorci vol dir que hi hagi un distanciament tan gran que ja no es reconeguin. Allò que al temps del franquisme reconeixia molt bé l'escola i la societat, sovint, perquè els mètodes autoritaris que hi havia fora també es transmetien dins. Bé, el que passa és que potser alguna organització curricular que hi ha ara als centres és hereu de l'organització curricular que vivíem en el franquisme encara, amb les mateixes graelles, amb la mateixa distribució temporal. Clar, per tancar aquest divorci el que hem de fer és obrir finestres, obrir finestres perquè el que passa dins de l'escola surti, o perquè el que passa fora de l'escola entri per mobilitzar. I aquí és on la possible col·laboració amb entitats de l'entorn faciliten que els alumnes, els continguts que aprenen, ho facin en tasques autèntiques, a través d'encàrrecs, per exemple, d'entitats com la Sala Beckett, que nosaltres la tenim al costat i que ens demana que els nostres alumnes escriguin una obra de teatre. Us puc garantir que els alumnes escriuen, fins i tot subordinades, escriuen. Però en escriure, a més, negocien, inventen situacions, inventen personatges, inventen diàlegs. Clar, estan creant, estan treballant llengua. L'obra que escriuen es representa? L'obra que escriuen la llegeixen 4 actors davant de totes les famílies, ja en portem 3. O, per exemple, us imagineu que un grup d'alumnes pugui habilitar una de les illes del Museu Blau? El Museu Blau ja sabeu que a part de l'espai expositiu té unes illes, i que els alumnes rebin l'encàrrec de que joves de 12, 13, 14, 15 anys s'acostin al museu a través d'aquella illa i els alumnes hagin de dissenyar, hagin d'escollir el tema, hagin de dissenyar com s'exposarà i això es porti a terme. Clar, ja es troba. Imagineu-vos que sigui, per exemple, sobre depredadors o sobre genètica o sobre... Llavors els alumnes situats en aquesta realitat, que és una tasca autèntica, perquè això existeix, han d'inventar el que no ha fet ningú.
creativitat, col·laboració, comunicació, pensament crític, ciències naturals, llengua. Però, clar, veieu com les prioritats s'estan canviant, una miqueta la seva, el català, el castellà, la tecnologia, la física i química, les naturals, té una fulla per sobre que diu que això per la salut, educació sostenible, educació ciutadania, expressió artística. Com hi entra l'àmbit de les emocions? Jo el que anava a dir és que estem parlant d'una cosa tan senzilla, que és que quan pensem nosaltres com aprenem, quan tenim un problema, quan tenim un sentiment d'alguna cosa que ens preocupa, perquè realment aprenem quan emocionalment ens col·loquem en situació d'aprendre. Per tant, no podem parlar d'aprendre o d'aprenentatge sense posar-nos a sentir allò que realment tenim ganes d'aprendre, que tenim ganes d'aprendre-ho amb els altres. Això tan senzill que és dir, quan jo em poso en situació d'aprendre, tot jo, no ho estic fent des de la música o les ciències o la matemàtica. Ho estic fent des d'un problema real que tinc. L'altre dia pensava, doncs, els alumnes que tenien estaven intentant entendre aquest debat que tenim sobre les eleccions i sobre el moment, no? I a partir d'aquí vam mobilitzar moltíssimes situacions que jo us diria, clar, puc dir, això és una mica matemàtica, això és una mica de socials. Jo el que us diria és que són competències per aprendre, no? I que, per tant, això tan senzill que fem tots els humans, no? Tinc un problema, vull aprendre una situació, em mobilitzo, busco fora del centre, allà on es genera la informació, la treballo, a l'escola i la treballo amb grans i petits, amb qui em pot ajudar, amb els que em poden dir alguna cosa que ja han fet, i aprenc a llegir-ho, a escriure-ho i a explicar-ho, a comunicar-ho, que és realment el moment on realment aprenem, quan ho sabem explicar. I d'això diem, ara en sé alguna cosa més, i em porta a un altre repte. Per tant, això tan senzill, com és que ho hem fet tan complicat? Per matèries, per horaris, per edats? Fa molts anys hi havia els aprenents que anaven a aprendre un ofici, a aprendre no només l'ofici, sinó que quan entraven, doncs, no ho sé, a casa meva hi havia una impremta. Quan entraven a la impremta, a part que, evidentment, havien d'aprendre a llegir i escriure bé sense fer cap falta d'ortografia, aprenien les maneres de fer, també, no? Per tant, aquestes emocions també es transmetien. Les hem anat perdent, d'alguna manera, i aquests aprenents que abans existien els hem de tornar a recuperar, i s'estan tornant a recuperar a l'escola. Perquè quan parlem de que anem a la sala Beckett i resulta que aquests alumnes nostres, aquests aprenents, es troben amb uns actors, aquests actors els hi transmeten allò que saben fer. Jo crec que la societat, durant uns anys, s'ha com girat d'esquenes a l'educació. I crec que estem recuperant això tan bonic, perquè quan algú pot transmetre alguna cosa o pot ensenyar a un altre, se sent molt feliç. I si som capaços des de l'escola de recuperar aquesta societat que tenim al voltant, serà magnífic. Quan a nosaltres a l'institut ens ve algú a explicar coses o li demanem que als alumnes els hi ensenyi coses, aquests aprenents, ell se'n va molt content, se'n va molt satisfet. I és igual que sigui el manyà, com l'infermera, i que nosaltres puguem anar a veure com treballa i com s'ho fa amb aquella feina i com s'ho fa amb la gent del seu entorn. Jo penso que això ho hem perdut molt i que una mica ho hem d'anar recuperant, l'aprenent de viure. D'alguna forma, socialment hem passat d'una societat, d'un mode de producció econòmica, inclús, que en dèiem industrial, a una societat postindustrial. El mode de producció escolar també hauria de passar de l'industrialisme al postindustrialisme, o si es vol, del fordisme al toyotisme. D'alguna manera, aquesta construcció d'organització escolar de 9 a 10 matemàtiques, de 10 a 11 llengua, de 11 a 12, el grup A, el grup B, el grup C, la graella quadriculada, correspon a aquest muntatge fordista en cadena de que li posa una peça, li posa una altra i cadascú treballa aïlladament. El toyotisme és la producció just in time, és veure-ho en un conjunt. De manera que si la societat ha transitat cap a societats modernes que en diem postindustrials, l'escola, consonantment amb la societat, ha de tenir un mode de producció escolar i, per tant, d'organització escolar també postindustrial. No ens podem quedar amb l'industrialisme. Sembla que ens costa, o que una de les resistències al canvi cap a posar-nos cap a obrir les finestres i deixar entrar el món i sortir al món és, però profe, això entra examen, no? I seguim tenint com aquest final de camí, no?
Però, ostres, a les famílies, és que el meu fill necessita un 12 a l'ESPAU perquè jo vull que sigui metge i per entrar a Medicina necessitem un 12 a l'ESPAU o un 13 o no sé quan, no? Com hem de repensar l'avaluació perquè s'ajusti a aquesta nova manera d'aprendre i d'ensenyar? Bé, d'entrada l'avaluació, a vegades per tradició personal o per història, la solem conceptualitzar o pensar al final d'un itinerari i s'avalua. Clar, si nosaltres la posem a l'inici, ja és diferent. Per innovar, canviar, millorar, ho hem de fer a partir de la revisió i de l'avaluació del que hem fet. I a partir d'aquí iniciar. Per tant, si l'avaluació està a l'inici, ja tenim molt de guanyat. Per altra banda, sovint també fem el reduccionisme d'avaluar pensant només en avaluació dels aprenentatges individuals en termes de resultats acadèmics dels alumnes. Quan d'entrada els mecanismes d'assegurament de la qualitat educativa i de qualitat escolar no són només l'avaluació. L'avaluació és una de les moltes possibilitats de mecanismes d'assegurament. Però, a més, tampoc no es tracta dels aprenentatges de l'alumnat de l'únic focus sobre el qual ha de residir l'avaluació. També es pot avaluar l'ensenyament, no només l'aprenentatge. I moltes altres coses que no hem de tindre a detallar perquè el món de l'avaluació seria molt ampli. Tant és així que, com hem dit al principi, el primer que cal tenir clar és què vol dir qualitat, perquè avaluem per assegurar la qualitat, com un dels mecanismes d'assegurament de la qualitat. Però si no tenim clar el que és qualitat, no sabem el que és avaluació. I qualitat, a vegades, perquè això que el llenguatge ens traeix molt, acabem identificant-la amb excel·lència. I no és veritat. L'excel·lència i l'equitat són dos vectors de la qualitat, i ni una sobreposa l'altra ni l'altre l'un. Depèn si prioritzes o focalitzes amb els beneficis individuals de l'educació o en els beneficis socials de l'educació. I com deia la Pilar al principi, una qüestió són les necessitats i l'altra les expectatives. No hi ha res més trampós que aquella definició de qualitat del món empresarial trasplantada al món escolar, de dir que qualitat és satisfer les expectatives dels clients. En educació, qualitat ha de ser satisfer les necessitats i també les expectatives en termes de benefici individual i en termes de benefici col·lectiu. Jo crec que la nostra comunitat en general té clar que avaluar és un procés que ens serveix per millorar, per canviar la teva manera d'acompanyar o la teva manera de fer en funció dels resultats. O sigui, l'avaluació no és qualificar, sinó que és analitzar la situació per arribar a uns objectius concrets, individuals i col·lectius també. Des d'aquest sentit, jo crec que l'avaluació no ha de partir només dels propis mestres, sinó que l'avaluació ha de partir també dels alumnes i dels propis alumnes com ho viuen, com realment estan vivint el seu procés d'aprenentatge i, per altra part, també l'administració educativa ha de formar part de tot aquest procés, ha de tenir present totes les veus i individualitats. Per això el tema aquest de poso una nota, sí, una nota, però no t'estic qualificant. Si no té sentit. La manera que tenim ara de pensar de lo que serveix l'avaluació, per què serveix l'avaluació, per què ens serveix a tota la comunitat l'avaluació, de la manera pràctica que al final acabem passant unes notes o en alguns casos fent exàmens. Nosaltres ara aquí estem professionals i quan parlem de l'avaluació, igual algú que ens escoltés diria estan parlant de posar notes i molts de nosaltres tots sabem que avaluar no és posar notes, això és qualificar, i llavors la pregunta que ens has fet és tramposa. Tu vols parlar de qualificacions, no d'avaluació, això és el primer. Però parlem de qualificacions. Les qualificacions que importen són les de l'ESPAU. Les de l'ESPAU, per aquells que arriben, que hauríem de quantificar el percentatge de nens que van a l'ESPAU. Això també seria important. Però, clar, hi ha un gran mite, un gran mite com la major part de tots falsos, És a dir, no sé si Orió va existir de veritat, però el veiem sobre el mar a l'hivern, els nanos que treballen per projectes, els nanos que treballen a partir d'aprenentatge per problemes, aquests nens tenen un rendiment inferior a la selectivitat. Mentida podrida, disculpeu, no és així, i aquest mite s'ha de destruir i ho hem d'explicar com nanos que treballen el pensament crític, la creativitat, que es passen hores investigant amb emoció i per tant van més enllà que els que no tenen emoció i per tant abandonen. Com aquests nens, els resultats acadèmics d'un examen els hi ha més malament? Això és fals, és mentida, perquè a més hi ha centres que ja han viscut aquesta realitat. Llavors això s'ha d'explicar. Parlar d'avaluació així a mi em sembla enganyós.
em sembla enganyós, perquè avaluar què, qui, quan, com, per què, ho hauríem d'anar acotant molt. El que sí que en la conversa que anàvem tenint, anàvem dient, el que pretenem, em sembla, la majoria de centres, és que els nanos facin responsables dels seus propis aprenentatges, que aprenguin a pensar, que aprenguin a comprometre's, que aprenguin a transformar. Això també s'ha d'avaluar. És a dir, i aquí ens ho hauríem de mirar nosaltres com a professionals, em sembla, en sabem prou per tenir criteris sobre si un nano és capaç de resoldre un conflicte d'una determinada manera? Perquè resoldre conflictes al final tothom el resol, però no, és que els nostres centres volem que el resolguin d'una determinada manera. I quan dic un conflicte pot ser un conflicte emocional o pot ser un conflicte intel·lectual, però volem que el resolguin d'una determinada manera. Tenim prou eines com per ajudar-los a que ells s'avaluïn si això ho saben fer o no? Jo volia introduir un altre aspecte de l'avaluació. És l'avaluació, des del meu punt de vista, forma part del procés d'aprenentatge. O sigui, intuïtivament, quan aprenem, ens autoavaluem de com ha anat això, com ha funcionat, forma part del procés. I volia ampliar l'avaluació. No només estem parlant de qualificació d'alumnes, però què passa amb aquelles escoles que estem intentant transformar o fer coses noves? Què passa quan ens preguntem a nosaltres mateixos, estem aconseguint el que volíem? Anem per bon camí? Llavors, aquí entra l'avaluació. Tots aprenem en una escola, nosaltres també, els mestres, els equips directius, les famílies, ens transformem junts i aprenem junts. Llavors, arriba un moment que ens preguntem què ha passat amb aquell procés. I aquí sempre jo crec que hi ha un punt negre, que és no sabem per on tirar per donar resposta a això. Llavors, dissenyem enquestes d'avaluació, ens autopreguntem. I aquí a mi em preocupa això tant o més que la qualificació o l'avaluació sobre l'alumne. Si no és com a organització, ho fem bé, estem en el bon camí, que necessitem millorar. No sempre tenim les respostes perquè no sempre som capaços de fer aquesta avaluació. Jo el que afegiria una mica és que nosaltres, com a escola, una mica quan pensem aquestes fites, cap on anem i què volem aconseguir i en quins aspectes volem millorar a partir de la reflexió d'on som, construïm aquest procés que en diem estratègic. Diguem, ho anirem fent, i per anar-ho fent ens comprometem amb una sèrie de coses. De la mateixa manera, diguem-ne, quan estem treballant amb els alumnes, en aquests processos de cerca i que l'alumne va aprenent, també necessita el temps i necessita anar veient com ho està fent. Llavors, a mi em sembla que quan parlem d'avaluació a nivell d'escola estem parlant de quins mecanismes construïm, mestres i alumnes, per anar veient aquest procés que estem aprenent, cadascú, l'alumne, el noi i la noia, com el que està fent, i nosaltres acompanyant això, quines eines fem servir. Jo aquí parlaria, i em sembla que ho dèieu molt bé, quins elements tenen els mateixos alumnes, no per saber si realment han arribat a un lloc, sinó de tot allò que s'havien proposat, hi han arribat, amb quina mesura, amb quines eines, com hi han arribat, a quin nivell. Jo introduïa la paraula rúbriques, que en aquest moment se'n parla molt, se'n parla massa potser, però que en tot cas és important que aquests nois i aquestes noies puguin parlar de dir, bé, jo per aprendre, diguem-ne, penso que m'ha anat així, m'ha anat d'aquesta manera, i ho pugui compartir amb els companys, i ho pugui explicar a la resta. A mi em sembla, per tant, que parlar d'avaluació és parlar de procés, diguem-ne, i de reflexió de millora. Al final tots els camins s'ajunten, però, inclús la qualificació amb l'avaluació. I és perquè, sí, intentaré explicar-ho de manera senzilla, tot i que és complex. Aviam, al final de tot, l'avaluació és el que ens pot fer, en termes d'aprenentatge, acostar-nos a l'autoconeixement. I en quant que l'autoconeixement i l'heteroconeixement, la valoració que fem nosaltres a les nostres actituds i capacitats i coneixements i les que en fan els altres de nosaltres tendeixen a diferir amb zero, és a dir, tendeixen a ser els mateixos,
D'això en diem ser persones adultes amb plenes facultats. Un pot dir, al final, qui aprova, qui té el graduat, qui té un 7 de matemàtiques, qui no sé què, i quin és l'èxit que hem de tenir? Al final, l'èxit es pot mesurar amb un indicador ben diferent, que seria, en l'actualitat, en les circumstàncies actuals, seria alguna cosa com tenir a totes les cohorts d'estudiants fins als 20 anys universalment en alguna oferta d'educació o formació. Ja està. Han pogut seguir creixent a partir del que sabien i cadascú ha pogut seguir un itinerari no de repetir res, sinó de seguir progressant fins als 20 anys. Clar, si tinguéssim a tota la població amb aquest tipus d'ofertes, dic educació i formació, les dues coses, no només educació o només formació. Potser voldria dir tota la població fent alguna cosa a nivell escolar o paraescolar, i voldria dir que potser ens faltarien edificis, professors i moltes coses per poder-los tenir a tots, reduint-ho, escolaritzats fins als 20 anys. Per tant, no és tant quants en deixem pel camí a base de seleccionar amb notes eliminatives, sinó quants saben exactament en quin punt es van trobant al llarg del seu procés per poder seguir construint i seguir avançant cadascú pels camins per als quals tingui més capacitat, més actituds i més aptituds. Això seria el resum, crec jo. L'avaluació forma part del procés d'aprenentatge, la qualificació no. D'acord? O sigui, els alumnes poden aprendre molt sense que tinguin una qualificació del seu procés. I en aquest procés hi ha hagut avaluació, hi ha hagut observació, hi ha hagut reflexió, hi ha hagut consell, hi ha hagut pregunta, i això és avaluar, i això ho sabem tots. Per tant, primera aquesta cosa, l'avaluació afavoreix l'aprenentatge. La qualificació és una mesura final que a vegades té una bona correlació i a vegades no. Molt bé. La segona, clar, si estem parlant de canviar contextos d'aprenentatge, estem parlant de canviar models d'aula, estem parlant de canviar rols de l'alumne, rols del professor, estem parlant de canviar els elements del sistema. Evidentment, l'avaluació ha de canviar. L'avaluació entesa durant el procés d'aprenentatge, però també la qualificació. Un alumne defensant una infografia perquè ha de fer un examen. Però algú ha d'explicar que els exàmens no és la forma universal de mesurar l'aprenentatge d'un alumne. En un vídeo enregistrat entre dos alumnes on es demostren els coneixements adquirits, perquè aquests alumnes han de fer un examen. Per tant, hi ha moltes formes diferents de qualificar que, a més, mesuren altres coses que no simplement els coneixements, que és el que tradicionalment, diguem-ne, s'adequen als exàmens, que tothom entén quan parlem d'exàmens. L'última qüestió a pensar i actualitzar-nos i a repensar és com canviem el propòsit de l'educació, canviem la manera d'aprendre, canviem la manera d'avaluar i seguim tenint aules amb una pissarra al fons i tots els pupitres aquells de color verd, tenint un timbre que sona cada 60 minuts, seguim tenint unes normatives, uns claustres que ens arriben per uns mèrits de professorat, etc. Com amb tot aquest material, amb aquestes condicions objectives, pretenem donar-li la volta. Com us ho heu fet? Amb molta fe, molta fe. Molta fe. Molta fe de creure tot això que hem explicat fins ara, que és el camí, que és cap on hem d'anar, com diuen des de fa moltíssims anys la gent que hi entén i la gent que ara estem nosaltres, diríem, rellegint tota una sèrie de pedagogs que ens van explicar tot això des de fa molts anys. Tenim molta fe perquè quan els centres estan molt institucionalitzats i hem fet una mica d'història i aquesta història a molts instituts de secundària, diríem, encara està com molt aposentada, doncs has de tenir fe, alegria, creativitat per intentar aconseguir que les persones que han de portar a terme tots aquests canvis s'il·lusionin. Sense il·lusió no pot. Això n'hi diuen lideratge? Creus que... No ho sé. No ho sé. Jo aquesta paraula sempre em perdo, amb això del lideratge. Jo crec que és crear il·lusió i buscar gent amb moltes ganes i que li agradi la seva feina. Jo crec que amb això, amb aquests ingredients, pots tirar endavant.
I penso que en els centres, com el meu, i com n'hi ha moltíssims a Barcelona de secundària, que el meu té 24 anys, però n'hi ha que en tenen molts més d'anys, que hi ha totes unes estructures molt fortes per departaments, molt organitzades, i que la gent s'hi sent molt segura, perquè això també ho hem de pensar. El professorat, que ha treballat sempre d'una manera determinada i que segurament ho ha fet molt bé, no ho posem en dubte, s'hi sent molt segur d'aquesta manera. Per tant, a l'hora d'introduir canvis, has de buscar que la gent, d'una manera voluntària, vulgui introduir aquests canvis. I a partir que tens aquest grup amb ganes de llançar-se i amb molta fe i amb molta il·lusió, pots començar d'introduir aquests canvis. Creus en una idea com de nucli impulsor, d'anar fent taca d'oli... Evidentment. O sigui, la gent que tenim ganes de fer tots aquests canvis i que estem dins d'unes estructures molt fortes, tant a dins del centre com a fora, ja ho hem anat parlant, però vull dir també a nivell de famílies, a nivell de, moltes vegades, de les institucions, tu has de començar a poc, tranquil·lament, amb ganes, i comences a veure els fruits d'una manera increïble, perquè els nens, que és del que estem parlant tota l'estona, els adolescents que tenim en els instituts, evidentment se senten feliços, se senten bé treballant d'aquesta altra manera. I comencen a canviar les coses. Comença a haver-hi més tranquil·litat a l'institut, comencem a estar els professors més relaxats, i home, això ho vol tothom que li passi, no? Per tant, es tracta que només veient el que passa, la gent ja s'encomani. I sobretot hi ha d'haver una gent amb moltes ganes de treballar, perquè treballar d'aquestes altres maneres comporta moltes hores de feina, que ningú s'ho pensa. Però els que estem aquí sabem que això, tenim uns professionals que treballen moltíssim. I per tant, per poder fer aquest canvi, necessites que hi hagin cada vegada més professionals d'aquest tipus, que es vagin encomanant als altres, perquè una de les coses que en el centre, que vam començar l'any passat a treballar per projectes, aquest any estem a segon, que més deien el grup aquest que va començar, és que es havien fet molt amics, que treballaven superbé i que treballaven en equip. El professorat de secundària està molt sol, perquè entra ell amb el llibre en una classe a davant d'uns alumnes i se sent molt sol. En canvi, d'aquesta manera, van començar a treballar en equip i es van donar compte que s'ho passaven pipa i que, a més de passar-s'ho pipa, que treballaven moltíssim al juliol o quan sigui, però amb una il·lusió de poder-ho tenir preparat al setembre perquè quan arribessin els alumnes, els nens i les nenes, els nois i les noies, es trobessin tot allò. Jo penso que això és importantíssim, és importantíssim. Qualsevol persona que a l'institut ha començat un projecte, no tant com a treballar per projectes, que també, sinó altres projectes com creadors en residència, com la dansa, com moltes coses que estem introduint o hem anat introduint, se sent tan feliç de fer-ho que després té ganes de repetir, perquè s'ho ha passat molt bé. I s'ho han passat molt bé els nens i les famílies, que ho han vist i ho han sentit. Una de les coses que estem més contents en aquests moments és que les famílies venen i diuen és que estan molt contents els nens de venir. I clar, tenien el culet molt petit. Per què? Perquè venien d'unes escoles que han treballat d'una manera determinada i venien a l'institut, que és allò que és com si arribéssim a la casa del terror. I s'han donat compte que els nens continuen estant molt contents, que s'ho passen molt bé i que s'han fet grans. Aquest pas els ha fet fer una mica grans i més madurs. I jo crec que és aquesta la manera que hem d'anar-ho introduint. I vosaltres sou una escola que heu començat, això que et deia, com a partir d'un paper en blanc, heu volgut dibuixar l'estructura diferent, no? Sí, d'un paper en blanc, però relativament també, no? És allò, cadascú té la seva trajectòria i té la seva història que marca i que defineix i tot això. Jo crec que hi ha dos elements que ens hauríem de, que segur que ens plantegem, que és dir, quin és el model d'aula que volem? Quan diem aula, què estem pensant? La de Vuelve al cole del Corte Inglés, les 25 cadires, la pissarra, no? I que això és reiteratiu i que socialment és matxacón. L'altre dia no sé qui venia a filmar una cosa i buscava una pissarra de guix per dir, no, és que l'aula no és una pissarra de guix, és una altra cosa, no? Hauríem de pensar quin és el model d'aula,
Però, per un altre cantó, hauríem de pensar quina és la funció del mestre. Jo crec que, tradicionalment, durant molt temps, el mestre ha estat un aplicador de... I, en canvi, no ha estat algú que pren decisions, que és creatiu, que busca informació, que la selecciona, que la comunica, que és allò que estem demanant que facin els nens. Però el mestre això no ho feia, o no ho aplicava. Aplicava un programa, aplicava un llibre de text. En el moment en què li dones veu al mestre, es complica una mica la vida. És més difícil deixar de ser un aplicador i passar a ser algú amb responsabilitat sobre allò que passa a l'aula. Algú que ha de definir què entén ell per l'aula, que ha de definir ell què entén per aprenentatge, que s'ha de buscar recursos. Ho estic caracteritzant com si fos ell sol, Vull dir, ell sol amb els seus companys, amb tot plegat, no? Però que és algú que, en el fons, no és un aplicador, sinó que és un creador. No? La gent que entra aquí no té marxa enrere, vol continuar sent així, però també és veritat que hi ha gent que no hi vol entrar, i això tots en coneixem. És molt més còmode que em diguin el que he de fer que decidir què és el que jo crec que he de fer. Jo penso que aquí tenim un repte. Jo diria que en aquest procés de canvi hi ha moltes palanques. La mateixa ciutat de Barcelona, al llarg dels anys, és un camp d'oportunitats. Hi ha ofert molts programes, molts projectes, que a vegades han sotraguejat la pròpia escola. Jo penso que tenim el repte de no pensar que la transformació només es produirà canviant el professional que està a l'aula. El canvi es produirà quan tot ajudi a canviar. I tenim un compromís des de la ciutat, des del consorci, des de tot arreu, des de l'administració, de donar suport a aquest mestre que se sent sol i de repensar molts dels programes educatius, que és una de les coses que hem estat fent, de pensar programes, projectes, tal, de treure l'activisme que portava activitat per ser aplicada, com molt bé deies tu, a l'aula, sinó per convertir-ho en projecte, per convertir-ho en programa, per convertir-ho en un element que porti el centre a ser un centre de producció i no un centre de reproducció. L'alumnat, i ens porta un paradigma que penso que és molt important. A vegades encara sento parlar de que l'escola forma els ciutadans del futur. No, tenim ciutadans de debò ja ara, amb capacitat d'opinar sobre el que està passant i amb possibilitats de construir pensament, ideologia i de criticar-nos el propi sistema educatiu, com ens ha passat a molts de creadors en residències, que moltes de les obres que acaben fent els artistes s'impregnen del pensament de l'alumnat i ens critiquen el propi sistema educatiu. Jo diria que tenim aquest repte i hem d'acompanyar el mestre que se sent sol des de l'administració, des de les xarxes, des de la col·lectivitat, perquè és un canvi molt gran i potser aquelles hores que abans teníem de preparació personal perquè enteníem que ens havíem d'anar a preparar, potser ara aquestes hores no tenen el sentit que tenien abans i aquestes hores han de passar a ser hores de treball col·lectiu, de xarxa, de cooperació, i hem de fer que tothom anem canviant la mentalitat de l'estipulació horària de les pròpies del propi usuaris, dels propis professionals. Més que mai, diguem-ne, l'escola no és la protagonista, sinó que l'escola treballa i d'alguna forma està acompanyant molts espais educatius, no? La ciutat està acompanyant espais, diguem-ne, que els mateixos alumnes, les mateixes famílies ens han explicat que eren importants. Altres espais que es donaven com allò que en dèiem l'extraescolar, o espais de migdia, o anar a veure no sé què. I resulta que quan vas de campaments o fas una visita aprens unes coses apassionants. O quan passeges pel barri amb la festa major amb les altres escoles. O quan hi ha un extraescolar que resulta que està fent un projecte molt interessant, diguem-ne, de volum. És a dir, quantitat de projectes que d'alguna forma ens arriben en aquesta escola, que som els que anem rebent quantitat de propostes i aquí una mica el que fem és anar d'alguna forma donant-li forma. Per tant, jo el que diria és que més que mai a l'escola estem aprenent que no ho fem sols, que quan fem escola ho fem amb els nostres companys especialistes, diguem-ne, d'altres àmbits educatius, que ens aprenem moltíssim, a tots aquests professionals que des de la seva experiència ens ajuden molt a poder acompanyar els alumnes, ens ajuden molt les famílies, i dic amb el sentit més ampli, quan tenim l'escola oberta i treballem i tenim aquest pare, aquest tiet o aquesta mare que sap coses i que ens les ve explicar i ve col·laborar, aquí tornem a tenir un altre element molt important, no? Aquesta idea, diguem-ne, que d'alguna forma els nostres companys de migdia, el que a vegades en diem monitors, a nosaltres ens agrada dir mestres de migdia, no? Quan tota aquesta gent
forma part del projecte del nostre centre. Quan tenim en compte aquesta realitat, clarament em sembla que podem parlar d'un altre nivell. Per tant, el que jo us diria és que el més important és que els projectes tinguem clar que no els fem sols i que hem de recollir totes aquestes ofertes educatives en funció de la nostra singularitat. Jo només diria una altra cosa, és a dir, per poder realment fer aquesta transformació, a part de que clarament no ho fem sols, hauríem de fer aquesta cosa, diguem-ne, més sistèmica. Podem canviar sense una bona formació? Una formació inicial. L'escola l'organitzem amb espais de treball d'equip, amb aquest espai de treball cooperatiu, que els diferents àmbits de treball permeten aquest debat entre professorat, entre gent de migdia, entre activitats que es donen a l'escola, amb les escoles del barri que venen. Si l'escola ja l'hem organitzat perquè sigui un espai de trobada entre les diferents persones, diguem-ne, que en formem part. Però i la formació? I l'accés a les escoles? Necessitem també introduir no només aquest canvi a l'aula, del que estem parlant, de metodologies, de pràctiques, sinó que, igual que el rol del mestre canvia o ha canviat o deu canviar a l'aula, crec que els rols dels equips directius ens ho hem de fer mirar, plantejar seriosament, perquè, clar, quan tens un equip, i afortunats, i us felicito, que està il·lusionat i que tal, és fàcil. Però jo sempre dic que els mestres som les mateixes persones que caminem pel carrer. No pengem la persona a la porta i entrem a treballar i ens convertim en persones extraordinàries, plenes de motivació, amb uns principis claríssims. No, són persones que portem a l'escola el que som, amb els nostres prejudicis, amb les nostres càrregues emocionals, amb les nostres creences molt arrelades, i no sempre això és el que és més útil per desenvolupar la nostra feina. Per tant, igual que el mestre a l'aula canvia el rol i ja no és l'expert que transmet, sinó que és una persona que ha de crear un ambient en el que puguin desenvolupar-se aquells alumnes de la millor manera possible, proposant aquelles tasques o aquelles activitats que desenvoluparan aquella persona, els equips directius hem de fer exactament el mateix. Tenim claustres diversos, tenim gent amb ganes, gent sense ganes, gent que vol implicar-se, i aquí tenim el repte. Com ho fem? I suposo que cadascú de nosaltres amb això ha donat unes respostes i que dona per un altre, perquè per a mi és un tema que m'apassiona. Dona per un tema. Canvia el nostre rol també i com creem una estructura al servei dels mestres, que puguin treure el millor d'aquells mestres, que facilitin la feina dels mestres, que creïn un bon ambient en el qual vinc amb ganes, ja si no vinc molt, però amb certes ganes a treballar, i desapareixen els conflictes. És un paral·lelisme amb el que passa a l'aula. A l'aula hi ha un guia, que és la mestra, i al centre hi ha un guia, que és uns guies, que són l'equip directiu, i que, evidentment, en aquesta mirada, quan més integres a tot l'equip de l'escola, que són des de personal extern, des de tothom, l'escola anirà millor, evidentment. I després, clar, el repte de les famílies, que també penso que és un altre tema, perquè, clar, tu has dit una cosa que dius, nosaltres, clar, les famílies, quan venen, poden participar, col·laboren. Jo aniria més enllà. Nosaltres tenim famílies que per qüestions professionals i laborals i és molt difícil, no sempre estan disponibles, no sempre poden venir perquè si falten a la feina els hi fan fora, perquè treballen per diferents raons. Però jo diria, només aquella cosa que es transmet sense paraules. O sigui, les famílies estan molt ben acollides i això els nens ho noten. I no cal ni que vinguin, o sigui, transmeten a casa una confiança en l'escola, una credibilitat que fins i tot, encara que no vinguin, l'ambient és bo, perquè saben que l'escola i la família... I això és una feina que està ahí a sota, que no es nota, que no es veu, però també penso que l'escola és un iceberg, no? I veiem el que veiem, però per sota hi ha tantíssima cosa que no es veu ni... Sí, parlàvem de la necessitat de la il·lusió, de l'entusiasme, de la fe, no? Però també de la raó.
De la raó vull dir del coneixement rigorós, que et permet organitzar el temps de forma diferent perquè és més adient amb les finalitats, que et permet organitzar els espais de forma diferent perquè s'adiu més bé amb el que vols, o que permet organitzar els nens, els grups de forma diferent i fins i tot els continguts també de forma diferent. Però que es fa des de l'anàlisi de la finalitat i dels mitjans que tens i com pots fer que aquests mitjans promoguin un millor aprenentatge. Llavors aquí, per descomptar que hi ha entusiasme, il·lusió i fer amb la raó, en què hi ha coneixement. Que no quedem de... El Xavier també volia dir alguna cosa. Jo volia dir, en relació al que ha dit la Rosa abans, de que no ho fem sols. Això obre un problema d'escala, un debat d'escala més que un problema. És amb qui ho fem i amb quants ho fem. I clar, si parlem d'innovació, des de la innovació en el nivell micro, aquella que és bottom-up, que sorgeix des de la pràctica i que en diem pràctiques educatives de referència, fins a aquella que és, o era, diguem que era, prescrita d'una manera jacobina, de dalt a baix, top-down, has d'innovar així. Des d'un extrem micro a un extrem macro, ara ja a tota Europa i a casa nostra comença a haver-hi també un nivell meso, que no ho teníem abans, que són xarxes, grups d'escoles, iniciatives socials, iniciatives corporatives, proveïdors, que en diuen en el món anglosaxó, que formen un tertium generum, un tercer gènere d'operadors entre la microinnovació i la macroinnovació. I això hem de saber com ho hem de jugar, perquè no en tenim experiència, i tot això ens portaria molt lluny, fins i tot al debat, i quin és el paper de l'administració educativa, dels poders públics en la innovació, marcar línies i veure'n els resultats, marcar línies, pensar com es desenvolupen, fer-les que es desenvolupin, tota la cadència, quins extrems, quin punt mig, però això donaria per un altre debat segurament. Ho hem dit moltes vegades, a nosaltres ens toca llaurar la terra i passar el tractor, però llaurar-la a fons i anar generant unes condicions objectives perquè després totes aquestes iniciatives de baix cap a dalt puguin germinar i puguin fructificar. Jo crec que les èpoques on l'administració feia una planificació de jardí versallesc s'han acabat, podant aquí, podant allà. O sigui, ara hem d'aconseguir que aquest hort més un hort tipus els horts amazònics, que són uns horts ufanosos, que produeixen, que acaben generant, on conviuen herbes de moltes diferents espècies, però on tot creix. I en aquesta idea de les xarxes, una mica la conversa d'avui està al fil del projecte que tenim entre mans, que és el projecte Eines pel Canvi, que pretén generar aquestes xarxes, que pretén compartir coneixements, i és també l'inici d'un moment on jo crec que l'administració el que fem és donar els marcs i dir, compteu amb nosaltres, i donar els marcs, i sobretot no posar pals a les rodes, i acabar amb aquella frase tan letal que era hem innovat malgrat l'administració. Això no ho podem tornar a sentir. Hem innovat junts, i estem aquí. Moltes gràcies.